Quan Fageda es va empebrar a tirar endavant aquesta escola, podien fer dues coses. Una, esperar el dia d'avui, tenir l'escola acabada, tot maco, tot ben equipat, i dir, va, que comenci a entrar els nanos, o donar resposta a la necessitat que hi havia en aquell moment, que era una necessitat ingent, i que encara continua sent ingent, i van dir, va, és igual, comencem com sigui. Per mi aquell menjot de claus no és una sensació de precarietat, sinó és un símbol de tota aquesta xarxa de col·laboració que hem tingut de tots aquests ens públics, entitats que ens han donat un cable, cedint l'espai, deixant-nos anar a fer activitats. Van començar amb un espai cedit pel Consorci d'Acció Social, que era un espai per entitats. El pavelló municipal d'esports ens van acollir per activar un primer programa ja més d'oficis. Llavors l'àrea d'educació, quan van moure les oficines, van seguir el seu espai, on allà vam iniciar, vam moure l'aula d'alfabetització, les empreses de la comarca que ens han acollit a casa seva per fer una part de la formació professionalitzadora, per fer visites, vull dir, tot aquest entramat ens ha servit primer per aterrar el projecte, perquè, com diu l'Anna, el paper ho aguanta tot, i l'idea que teníem fa 6 anys era una, i hem tingut la sort de poder iniciar aquest projecte quasi bé 3 anys abans, que ens ha permès tocar terra. Per sort tenen conscients que no ho sabíem tot i que hem d'aprendre moltíssim, i anar veient els nanos i la comarca i el teixit i l'administració i la xarxa, sobretot de professionals, ens han anat guiant, ens han anat acompanyant amb tot aquest procés per acabar amb aquest edifici, amb el disseny de quin tipus de formacions es fan, com han de ser els espais, tota aquesta mirada comunitària que tant ens ha donat fins ara per arribar fins aquí i que ara nosaltres obrirem l'escola a mesura que puguem i mica en mica anar fent a la comunitat, perquè no només és una oportunitat nostra, sinó que és una oportunitat però de comarca. I sobre el que comentaves de les caixes, sí, realment quan van fer el trasllat aquí, amb 3 furgonetes van portar tot el patrimoni de la nostra escola. Eren 5 pissarres amb rodes i tot caixes de material fungible, llapisos, bolis, papers i les eines que teníem aquí. És una miqueta com estem tots avui aquí, anem tots molt trajats, amb americana, pantalons, però per dintre som els que som. Vull dir, aquest edifici és un edifici digne, que creiem que ens permetrà fer un salt, ja només a nivell d'acreditació, perquè per poder acreditar les formacions necessites tenir uns espais homologats, uns espais equipats que fins ara no ho podíem tenir, perquè hem tirat amb els espais que han estat possibles i que hem pogut treballar, i que això ens permetrà fer un salt a nivell de qualificació dels joves, però l'essència són aquelles caixes. És com a mesura fàcil. Els pots de Colacao es convertiran en un símbol. Sí. Hi ha un tema de mètode que ha sortit en les experiències de vivències de la Salamat i d'en Rixi, que és aquestes formacions que van fent, aquests itineraris. La paraula itinerari defineix molt la manera, el model d'escola o el model com l'enteneu. Explica'ns una mica, que ho entenguem tots plegats, què passa amb Noima. També ha sortit algun moment que és que van connectant amb Noima, surten, tornen. Explica'ns què és això dels itineraris. Bé, és una cosa molt senzilla i complicada alhora. És a dir, tenim tants itineraris com alumnes tenim aquí a la nostra escola. És a dir, nosaltres entenem un itinerari com una seqüència temporal llarga. És a dir, no ens dediquem a fer cursos curts, fas aquest curs i llavors circules, sinó que un cop tenim el jove vinculat a l'escola, doncs l'acompanyem a que trobi un propòsit, a que trobi un sentit i a marcar una línia per tirar endavant. Una part d'aquest itinerari, aquest camí que pot seguir el jove, que la part final, l'objectiu final és l'autonomia, és el retorn al sistema educatiu, és la inserció laboral, és fer aquest traspàs de ser una persona jove a ser una persona adulta autònoma. A vegades pot passar per un itinerari intern a la nostra escola, ja sigui per als diversos programes que estem fent aquí a l'escola, o pot passar, com ha comentat abans la Sílvia, amb aquesta mirada radial que tenim aquí nosaltres a l'escola, perquè pugui fer el salt. Nosaltres, com deia en Rixi, nosaltres sentem la base aquí, vinculem el jove, som un punt de referència del jove, llavors si el seu itinerari, si el seu objectiu passa per l'escola, continua amb nosaltres, i si passa per altres recursos, com pot ser la Salamata o en Rixi, que han passat a PFIs, a PTTs, en Rixi ja està en un programa formatiu de grau mig,
doncs endavant. Per exemple, en Rixi, ell va entrar a l'aula d'acollida i alfabetització que tenim nosaltres. Un cop ja va tenir definit el seu itinerari, que era passar per retorn al sistema educatiu, el vam acompanyar a fer un PFI. A partir d'aquí ja ha permès fer el salt formatiu de grau mig. Nosaltres, com que estem vinculats amb en Rixi, som referent, entenem que som una mica de referència d'en Rixi, en la mesura que podem. A la que vam saber que s'incorporava cicle formatiu de grau mig, li vam oferir la possibilitat de participar en el programa de prevenció d'abandonament que tenim de cicles formatius de grau mig, per acabar de defalcar, acabar de consolidar aquest itinerari. Però en Rixi ha demostrat que té molta potència. O la Salamata, que va començar l'aula d'alfabetització i veiem que és un alumne coet, espavilada com un gínjol, i que aprèn molt ràpid i que tenia ganes de fer una miqueta més. Va haver la possibilitat del programa de formació MIDA que fem en col·laboració de la Fundació La Caixa, d'un punt formatiu Incorpora. Va entrar al programa d'hostaleria, que és una mica de cambrer, una mica d'ajudant de cuina, una mica d'ajudant de cambrer, i actualment està treballant, a més ha vist que aquest sector li agrada, i ara aquest any ha començat a fer un PTT d'hostaleria. Per tant, és això, cada jove al seu itinerari, cada jove al seu temps. Hi ha joves que potser el temps serà més curt, serà més llarg, però l'important és tenir la mirada llarga. Cap on te vols anar, nosaltres t'acompanyem a decidir cap on vols anar i posem els mitjans perquè puguis tirar, ja sigui a casa nostra o t'acompanyem on tu puguis fer-ho. I si la cosa va malament, com ha comentat la Clara, sempre pots tornar i tornem a redefinir. Molt bé, molt bé. És això. I una última cosa, i també acabo amb l'anècdota, i ja tanquem la taula, perquè dic les anècdotes expliquen moltes coses, no? Ahir li vaig dir, tot això que hi ha aquí darrere, Àngel, no ho podríem arreglar? Per què tenim aquest acte i aquest festival? I em va dir, no, que això forma part de l'aprenentatge. Jo li dic, ara no he entès res, però m'ho va explicar. I em va semblar que explicaven el mètode de Neumann, i em va dir, no has vist que a l'aula taller de fusteria tampoc hi ha les eines posades? Què es penses, que és que no tenim temps? No, això forma part del mètode. Què passa amb això? A veure, nosaltres bàsicament el que mirem és que l'aprenentatge sigui el màxim de significatiu i vivencial pels joves. És a dir, en un dels projectes que tenim, que és com un tastet d'oficis, que és el programa d'activació, mirem de realitzar projectes d'aprenentatge i servei. Per exemple, me'n recordo l'any passat vam fer una col·laboració amb el grup de teatre Centres Catòlics, es van encarregar uns elements per fer una obra de teatre, que hi havia que si un banc, que si un arbre, que si una farola, que si una valla, que s'havia de desmuntar, havia de cabre en un cotxe, que si la farola havia de tenir llum. A partir d'aquí, a partir d'aquest encàrrec, que és un encàrrec real, que és un encàrrec entregable, els joves van desenvolupar tot aquest projecte. Clar, fent aquest projecte que vam veure, per exemple, que no sabien medir alguns joves. A partir d'aquí treballes el tema de la mesura, treballes el tema de les matemàtiques, treballes el tema de llengua, treballes el tema d'art, és a dir, ho remenem una miqueta tot. I en aquest cas, l'oportunitat de tenir aquest espai ballat aquí, aquest és el futur espai on tindrem una part de jardí, aquí els joves aprendran poda, aprendran jardineria, tenim un espai que està pensat per l'hort, aprenem a crear un hort a partir de zero, a fer un hivernacle, a fer el sistema de reg, amb una mirada de permacultura. Per tant, que productes que puguem crear aquí, que plantem aquí a l'hort, ho puguem processar a la nostra cuina i ho puguem servir a la nostra cantina. A partir d'aquí treballem alimentació sana, mirar de fer-ho el màxim de vivencial possible, però amb una rigorositat que hi ha d'haver-hi un aprenentatge de matemàtiques, un aprenentatge de llengua que sigui significatiu, sentar aquesta base perquè a partir d'aquí puguin fer el salt. Tenir aquesta escola és una oportunitat, no només aquest espai d'aquí, perquè no fem veure que pintem, no fem veure que fem parets, no fem veure que fem una instal·lació elèctrica i llavors la desmuntem, sinó que estem intervinguent en espais reals. Són espais que ajuden a que el jove es vinculi amb l'espai, es vinculi amb l'escola i que vegi que realment aquella activitat que fa és realment significativa i que li pot servir més enllà del que aprengui aquí a l'escola, ja sigui per descobrir un interès per poder continuar estudiant aquí a la comarca o per dedicar-se professionalment a un sector que tingui ocupació aquí a la comarca, sinó per un mateix que li pugui servir a la seva vida.
Per tant, aprendre fent, no? Exacte. I em venia al cap una frase d'algú molt proper per aquí davant, no? I que diem molt, és el sentit del treball és el treball amb sentit, no? Per tant, si pinto una paret, que sigui perquè pintem una paret, no per fer-ho veure, oi? Va d'això, Exacte. Sí, sí. Molt bé. Gràcies.